Fer realitat el naixement de la República Catalana. Volem un país nou i millor. Sí. Viu de la Diada, que viu de la Sant Silvestre, qui vulgui amb força aquesta tarda a Barcelona, i molt bona Diada a tothom. Una Catalunya lliure, una Catalunya que ens donarà el benestar a tothom. I vellaterrencs. Som aquí per l'ofrena de l'11 de setembre, en un dia històric i en uns dies molt importants per Catalunya, on es decidirà el nostre futur.